això és una experiència brutal, també, la que t'has endut de tots aquests anys de trajectòria a nivell internacional, no? També, a més, en diversos formats. Sí, la veritat és que això ha sigut una cosa meravellosa i, bueno, tinc anècdotes, un dia faré un llibre, perquè és que ens ha passat de tot, perquè no és el mateix fer peces pues, més en solitari, solos, que els he viatjat moltíssim, després fer peces que érem 10, a l'escenari, molta gent, i portar-te la gent por ahí, pel món, també és una cosa complexa, i després els espectacles de carrer, jo he fet molts espectacles de carrer de gran format, sí, he treballat amb excavadores, amb coses molt boges, i ahir també érem molta gent de diferents mons també, perquè hi havia més gent del teatre, del carrer i tant, no tant de la dansa, i llavors, bueno, ha sigut, és meravellós, jo encara, no sé, a vegades penso, no sé com els agrada vingar aquí, que no em coneixen de res, i de repent la gent es posa en peu, no? Després de tants premis penses això? Bueno, penso que màgia, no? Yeah, que bonic, que... Yeah. Sempre, no sé, sempre sorprèn, sempre em sorprèn, em sorprèn molt, dic, no sé, hi ha alguna cosa ahí que igual, no sé, passen tantes coses en el món i la gent sap tant i veu tant que de repent dius, ja els agradarà això que jo us proposo, i quan veus que sí, bueno, pues és molt xulo, és molt bonic. Molt gratificant, no? Totalment. Clar, Barcelona, Nova York i París, tu diries que aquests tres llocs són els llocs que defineixen la teva trajectòria professional, però també, per tant, personal? Bueno, jo l'afegiria al Coll, Barcelona. Ai, clar, clar, clar. París clar. I Nova York, perquè va ser així la... Sí, jo diria que són els llocs on jo m'he format com a persona i com a artista, que han significat molt per mi. El Coll m'ha vist néixer i jo he viscut tot allò, aquell gran espectacle de carrer que són les festes de morts i cristians, clar. Que vull dir que no, tot allò també entra per algun lloc, tota aquella societat, com funciona, com es mou l'Alcoià, tot allà dintre, entre aquelles muntanyes. Després, de repent, Barcelona, que va ser com algo de viure una experiència, de repent, als 18 anys, pam, no? I París va ser la construcció dels nos, perquè va ser... Què vol dir la construcció dels nos? Va ser construir la meva carrera a sobre del no. Vaig estar presentant-me a audicions quasi cada dia, perquè en els finals dels 80, que París estava en una ebullició absoluta, i tots em dient que no. De debò? Tot. Tots em deien no. I no et vas desanimar en cap moment? Bueno, doncs clar que em vaig desanimar. Ah, d'acord. Moltíssim. Doncs recordo jo sentada a la Bastilla i papa, que no m'agafa ningú, doncs torna-te en el Coll. Però tinc aquesta cosa ahí que jo... Si em diuen que no, jo encara més. Ja. I, bueno, fins que al final, després de 7 mesos, algú va dir que sí. I ahir es va destapar una mica. I això va ser molt, crec que va ser molt important a la meva carrera. El fet de saber que... Que algú apostava per tu. Sí, però sobretot saber que les coses no són tan fàcils, perquè a vegades poden començar d'una altra manera. Igual aquí vaig entendre que és una professió que no et pot relaxar ni un segon i que tens que estar totalment... al peu del canyó, absolutament. Clar, llavors vas aprendre això, però avui dia encara tens aquesta tensió interna? Avui que estàs tan consolidada, vull dir que... No? Totalment. Sí? Totalment. Em sap greu dir-ho. M'agradaria dir que no, que estic supertranquil·la i que, bueno, ja vendrà... No,